L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, de Manresa, Valentí Junyent, d'Igualada, Marc Castells, i de Solsona, David Rodríguez, s'han trobat aquest matí a l'Ajuntament de Berga per constituir la taula d'alcaldes de la Catalunya Central. La taula d'alcaldes es posa en marxa prenent com a punt de partida el fet que la Catalunya interior presenta unes necessitats i problemàtiques particulars, que cada municipi té actius propis que podria compartir amb la resta i el fet demogràfic feble al quedar lluny dels centres de decisió política. Els diferents alcaldes han considerat oportú estrenyar llaços entre les capitals de comarca amb la finalitat de cooperar internament des de la promoció d'esdeveniments conjunts, la gestió de serveis i la creació d'un lobby més eficaç de cara a aprofundir en el reequilibri territorial de les diferents comarques. I que d'aquesta manera, doncs, tots plegats moments complicats, com ara doncs, hem tingut la notícia de que Tradema doncs, tancava, una empresa important als Solsonès, doncs, tancava, doncs, que tenim moltes dificultats al nostre territori, doncs puguem fer aquesta pressió, aquest grup de treball, perquè doncs, la Catalunya interior, la Catalunya central, doncs, tingui pes polític i pes a la Catalunya com creiem que és necessari i important i com no pot ser d'una altra manera. Hem de reivindicar la Catalunya central, la Catalunya interior, amb a tots els estaments que tenen pes arreu de Catalunya. I ho hem de fer perquè som una part del territori que ocupem molt més territori del nombre d'habitants que som, però tenim una significació en l'equilibri territorial que l'hem de fer valdre i això a vegades tots plegats ens costa. Més enllà de que després una comarca o una altra decideixi acollir-se en funció d'una nova divisió administrativa territorial de Catalunya en un àmbit o en un altre. El que és important és que siguem aquestes quatre comarques, els quatre alcaldes de les capitals d'aquestes quatre comarques i, evidentment, en falta un cinquè, que és l'alcalde de Vic. Alguns apuntaran al turisme, altres apuntaran al comerç, altres apuntaran a la indústria, al sector agrícola fins i tot, i cadascú des de la perspectiva d'anar plegats, d'anar junts, de aunar sinergies per treballar plegats, podem cadascú competir per ser cadascú una ciutat que sigui capdavantera en un determinat sector. Jo penso que és una bona política, és una bona aposta, el mirar de compartir experiències penso que és bo, la ciutadania li hem de donar esperances de que el futur pot ser millor i crec que treballant, cooperant, com deia, per competir ho podem ser. Ens sembla una bona iniciativa aquesta doncs, de poder-nos sumar doncs, a estudiar i explorar les vies de col·laboració en aquests moments. No cal dir que doncs, la situació econòmica és delicada i més avui per, des de Solsona doncs, que tenim les notícies tan dolentes que tenim doncs explorar vies de col·laboració futura i d'agrupar i de sumar sinergies amb diferents territoris doncs, són molt positives i hem de mirar de veure quines vies de col·laboració tenim perquè en benefici de tots. La idea és que al tractar-se de capitals de comarca els membres de la taula d'alcaldes facin saber les seves necessitats, però també la de les seves comarques. En aquesta línia es vol dissenyar un pla d'actuació anual. No seria necessari que tots els municipis participessin de tots els projectes, però sí que cadascú s'impliqués en aquells que fossin del seu interès. A partir d'ara es vol explorar també l'interès d'altres territoris per ampliar aquesta taula de municipis, identificar els àmbits d'interès comú, fer inventari dels actius i recursos de cada membre i, en base de tot això, esbossar un primer pla d'actuació per redactar un manifest fundacional. Ha liderat aquesta taula d'alcaldes de la Catalunya Central, Juli Gendrau, que planteja fer dues trobades anuals de manera rotatòria.